empreses avui en dia, amb els canvis que suposa el mercat, aprofiten aquests canvis per ser més competitives? A veure, aquí hi ha de tot. En general creiem que les empreses ho estan fent, però evidentment quan es produeixen canvis has d'estar atent, i per estar atent has de tenir aquelles orelles adients per poder escoltar. Per tant, tot això forma part d'una manera de fer de l'empresa. O sigui, si no tenim els mecanismes per estar atents al que succeeix, encara que tinguem comercials o veiem els clients, però hem de veure com traslladem aquesta informació per prendre decisions dintre l'empresa. Per tant, requereix una manera de fer, d'organitzar-se, de processos interns de l'empresa escaients a poder fer això. No és tan fàcil, però hi ha empreses que ho estan fent, evidentment, i són aquelles que veus que sempre estan fent coses realment innovadores a la xarxa.